són els Castellers de Barcelona, un dels 350 equips que participen a la primera edició de la Barcelona Magic Line, una travessa solidària pels 7 turons emblemàtics de la ciutat, organitzada per l'obra social Sant Joan de Déu, que vol recaptar fons per 7 causes. Hem agafat la idea de fer aquest grup pues, perquè sigui apte per tots els membres de la colla. No ens importa realment el temps que triguem, sinó realment fer pinya entre nosaltres i poder fer el recorregut tot sencer. El turó de la Rovira, el del Carmel, el de la Creueta del Coll, el Tibidabo, el turó de Sant Pere Màrtir, Montjuïc i el Mont Tàber són els 7 cims que esperen els excursionistes que emprenen la marxa en el primer punt de sortida per fer una caminada de 30 quilòmetres. Són equips de tota mena i vinguts d'arreu. Som d'un club excursionista de Tallà, que al veure la notícia aquesta vam decidir participar-hi, perquè ens sembla que és una activitat molt interessant per recapar diners pel Sant Joan de Déu. Ens agrada molt caminar i llavors caminem tant aquí a Barcelona com a Hospitalet, uns quants som d'Hospitalet, a Sant Feliu de Codines, caminem a Navarra, que hi anem a l'estiu. I llavors la gent va anar dient que sí, tothom li va semblar una idea molt engrescadora i vam anar formant un equip que es va anar fent gran fins a arribar a 22 membres. Tots han fet les seves aportacions econòmiques de les maneres més variades, en favor de les persones amb problemes de salut mental, les persones sense llar, les dependents, els infants hospitalitzats, la recerca biomèdica, la cooperació internacional i les emergències socials. La gent ha organitzat esdeveniments molt diversos, des de campionats de futbol o de pàdel, des de concerts de música, vendre pastissos al sortir de l'escola o fer un cafè solidari a la feina. La imaginació no ha tingut límits. Es va fer un taller de candeles, de polseres, i el dia de la festa de Carnestoltes es va vendre a tota la gent que va vindre allà a la festa per recaudar tot el diners. I al final s'han aconseguit 680 en donatius i 969 en candeles. Per obrir la participació al major nombre de gent, també es podia fer una marxa de 20 o de 10 quilòmetres. I pels que no vulguin caminar, tothom és convidat a participar a la festa solidària que se celebra durant tot el dia a l'Avinguda de la Catedral. En total, 5.500 caminadors han aportat 120.000 euros. Fins al 31 de març, però, encara es poden fer donatius.